passem a les accions concretes, que són aquestes propostes que porte per a debatre en aquest ple, fonamentades en dos aspectes, l'ús de la llengua pròpia, el valencià, i l'ús de les noves tecnologies i en una festa en concret, la Fira de Juliol. La Fira de Juliol, en la seva denominació inicial Gran Fira de València, es va crear el 1871 amb una finalitat, organitzar una fila que poguera atraure persones de fora de la nostra capital per a major benefici del nostre comerç i que els valencians i valencianes es quedaren a la ciutat en lloc d'anar-se a les seues segones residències. Una festa que naix de la moció de 3 regidors d'aquest consistori i que se desenvolupa mitjançant una comissió mixta de regidors de la corporació i de les forces vives de la societat de la ciutat. Tot un exemple de participació ciutadana que caldria recuperar. La Fira de Juliol és, doncs, la festa pública de la ciutat de València, tenint l'Ajuntament una responsabilitat fonamental de garantir els aspectes públics que ella conlleva, com la difusió de la nostra llengua, la patrimonialització cultural, garantir la participació ciutadana i la descentralització de les activitats i la seva promoció exterior. Cal una valencianització del programa firal, més enllà de la folclorització, donant entrades a grups musicals en valencià, intensificant l'ús de la llengua i programant activitats pròpies de la cultura valenciana com podien ser teatre, cinema i altres disciplines. A data d'avui, solament es disposa del programa oficial la part corresponent als concerts de vivers i aquesta informació que apareix a la pàgina web de la firadejuliol.com. Per a començar, el domini està en castellà. Si bé es pot descarregar el programa en PDF en la versió valencià o en la versió castellana, quan s'accedeix a una actuació en concret, la informació es troba solament en castellà. Si parlem de la programació dels concerts de vivers, els grups valencians que en altres ocasions sí que han actuat, en aquesta edició només apareixen com a teloners i cap grup té un repertori majoritàriament en valencià. Per això, proposem que l'Ajuntament adquirisca el domini firadejuliol.com i que aquesta siga l'adreça web principal a la qual es redirecciona la pàgina actual feriadejulio.com. Que aquesta plana es mantinga actualitzada en valencià en tots els seus continguts i fer de la versió en valencià els missatges vehiculats a través de les xarxes socials. Que es difonga en valencià la publicitat escrita i audiovisual de les campanyes publicitàries, com també distribuir, almenys en valencià, les notícies i notes de premsa elaborades des de la Delegació de Festes. Fins així no demane res nou, només que se complisca el reglament municipal sobre l'ús i normalització del valencià en el municipi de València, que va ser aprovat per aquesta corporació per unanimitat i que crec que amb el seu vot, senyor Lledó. La página web, que solamente, lógicamente, es una página que se hace para estos 3 meses, de mayo, junio y julio, para dar la información de la Feria de Julio, que luego se queda inactiva, está efectivamente en el dominio feriadejulio.com. Y usted habla de que se compre un dominio en valenciano o cualquier otro. Y yo le digo, ¿y por qué solo en valenciano? Otros idiomas, pero ¿por qué solamente en com? Puede ir en ex, bueno, a lo mejor le gusta más cat, pero com, net, org, que es también la que les gusta. Mira usted, eso vale dinero, para que cuando uno entra en un buscador y pone Feria de Julio y que le salga la página. Tots els missatges de les xarxes socials se fan en castellà. No m'he trobat que cap missatge en Facebook, que és l'única, que és la xarxa que s'utilitza, que estiga en valencià. Diners. Home, doncs estem en un ajuntament que té un pressupost de 760 milions d'euros, una despesa de 30 euros, doncs no desquadra massa, que és el que costa llogar-hi que un domini. O sigui, 30 euros, tant pot siga. Moltíssims exemples n'hi ha de grups que canten en valencià de ressò internacional. Fa pocs dies, un grup nascut a un barri de València, Benimaclet, va omplir durant 3 dies el teatre principal. Es varen vendre totes les entrades en menys d'una hora. Jo va ser una de les que me va quedar i que sense entrada, que per al seu acomiadament en la seva carrera. No és un problema de rellevància internacional. Aquest mateix grup ha tocat en Tòquio, ha plenat en Mèxic.
N'hi ha japonesos que volen aprendre a tocar i que la dolçaina. Si no se programa músics en valencià a la Fira de Juliol... Senyora Soriano, por favor. És per la seva persecució i intolerància cap als grups que canten en valencià. La seva mania a la nostra llengua pròpia. La seva mania contra tots aquells que s'atreveixen a expressar en públic... Por favor, senyora Soriano, por favor. Acabe ja, 2 frases. Una ideologia que no els agrada, una ideologia que passa per dignificar la nostra llengua, la llengua pròpia i històrica d'esta ciutat. Vostès tenen un problema de concepció democràtica. Si no n'hi ha grups que toquen en valencià la Fira de Juliol, és per la seva incapacitat per acceptar a la gent que pensa diferent. Moltíssimes gràcies. Por favor, señor Alexandre, por favor. Silencio. De luego ya... que no se excite nadie. Si esto es todo mucho más divertido. Por favor, señor Alexandre. Esto es mucho más tranquilo y más sencillo. Yo tenía un problema. ¿Cómo aplicar esa moción a los margallones de la Batalla de Flores? Que también es una fiesta nuestra. Le ruego, señor Lledó, que concluya esta moción de tanto nivel.